Sí, sí. Ja són de 5 minuts de rigor. Molt bé. Benvinguda. Jo em dic Antoni, soc secretari de la Fundació Rafael Lluís Maria Xirinacs i avui estic aquí fent una mica de presentador i moderador a la vegada. I vull agrair molt la vostra presència i l'interès que estan aquí mostreu amb aquesta presentació d'aquest llibre. La presentació del llibre, que es titula Des de dins de mi, que és una autobiografia d'infància i joventut de Lluís Maria Xirinacs. Aquesta és la portada del llibre, crec que també ho tinc aquí. Etapa aquesta que descriu el llibre, que és d'infància i joventut, com he dit, és una etapa de creixement físic, intel·lectual i espiritual de la seva persona. Des de molt petitet fins que d'alguna manera ja tenia 22 anys. I llavors, d'alguna manera, podreu veure que ja es poden albirar els fonaments de Lluís Maria Xirinacs del seu desenvolupament posterior, que és de l'etapa pública, podríem dir, i de la seva acció pública fins al seu jurament final, que també veurem una imatge d'on el va fer. Cal també que tinguem present que Lluís Maria Xirinacs ha estat silenciat molts cops en vida i hauríem d'anar reconeixent la importància que ha tingut pels nostres països catalans i des de diferents vessants, sobretot demòtica, filosòfica, política, espiritual i com un referent nostre i molt important de la lluita no violenta, que moltes vegades fem referències amb d'altres que tenim en aquesta casa. Avui fem la presentació a Vic, ciutat propera a Lluís Maria i a la seva família, i al bisbat, on va desenvolupar accions pastorals i socials, com veurem a continuació. Abans, aquí al costat, us presento les persones que tenim a la taula. A la meva dreta tinc la persona que agraïm especialment que avui ens acompanyi, que és el periodista Jordi Vilarrodà. En tenim a la dreta Carme Juncà, que us parlarà en nom de la Fundació, és membre de la Fundació Lluís Maria Xirinacs. I també agraïm l'acolliment que ens fa el Casino de Vic, que està aquí, junts. També agraïm a Òmnium Osona, que ha recolzat la divulgació també d'aquest acte, i a la llibreria Foster & Wallace, que ha portat aquest acte exemplar del llibre, que esperem que pugui ser del vostre interès. Passem a continuació, si us sembla, a que parli Carme Juncà, com a membre de la Fundació, dient unes paraules des del que seria el nostre sentit com a Fundació. Bona tarda, soc la Carme Juncà i us vull llegir la nota que m'ha fet arribar a Manuel García, que és el president de la Fundació. Ell no va venir per motius que no em pot evitar i per això jo llegeixo la seva nota. En nom de la Fundació Rafael Lluís Maria Xirinacs us dono les gràcies per la vostra assistència. Estem aquí per fer la presentació del llibre Dins de mi, des de dins de mi. Aquest any 2022 farà 90 anys del naixement de Lluís Maria Xirinacs i 15 del seu lliurament a la transcendència. Acte místic, difícil d'entendre per la nostra mentalitat occidental. Els membres del grup d'arxiu de la Fundació, que estan fent una feina molt gran, van veure que calia donar a conèixer aquesta autobiografia i es van posar a treballar intensament. Avui tenim a les nostres mans el fruit del seu esforç. Que cada vegada més gent conegui la vida i obra de Xirinacs és important per recuperar col·lectivament la importància d'aquesta figura única que hem tingut la sort de tenir entre nosaltres. Des de la Fundació treballem en aquest sentit. Deixeu-me que us digui que des de la pàgina web de la Fundació, que és xirinacs.cat, podeu accedir a un ampli ventall de temes vinculats a la vida, testimoniatge i obra de Lluís Maria, a través d'escrits, vídeos, àudios, així com informació sobre la pròpia Fundació. Per altra banda, heu de saber que de manera permanent fem cursos sobre l'Orànio. Si esteu interessats, poseu-vos en contacte amb nosaltres. I res més. Passo la
llibres també, vull dir, teniu documentació, vídeos, àudios i una mica també la vida de la fundació, o sigui, és amb el que podem seguir. I ara, faràs una pinzellada perquè veieu una mica la relació que va tenir Lluís Maria amb Vic. De fet, el primer que es veu aquí, que no sé si es veu aquí bé, és que va tenir un vincle, això està al llibre i crec que parlarà en Jordi, per tant no parlaré gaire. I és que als 5 anys va estar a Vic, amb un familiar, era l'època de la guerra, i aquesta imatge que surt aquí és una anècdota molt curiosa i graciosa que us comentarà segurament el Jordi, com he dit, i va ser als 5 anys i és una figuera. Ja ho veurem. Després, continuem, una mica perquè veieu la relació de Lluís Maria amb Vic. I aquí una miqueta també és el bisbat de Vic, no? D'alguna manera, en aquesta diapositiva veieu que el bisbat de Vic abarca tot això. Per tant, què vol dir? Que abarca moltes comarques. Osona inclou la Selva, a més, el Bages, el Ripollès, el Moianès, l'Anoia, des del bisbat mateix de Vic. Per tant, aquesta darrera comarca de l'Anoia va estar vinculat des del 3 d'abril del 1967 amb el nomenament d'ecònom de la parròquia de Santa Maria del Camí, a Argençola, fins al 1973. Va arribar al bisbat de Vic després de ser expulsat doblement del bisbat de Solsona, que vam expulsar per 2 cops. I quan ja el va treure de Solsona va venir cap a Vic. La primera va ser a Balsareny, el 14 de març del 1966, va fer una homilia informativa sobre els fets de la Caputxinada i enviat a Sant Jaume de Frontanyà un poblet de 30 habitants. El van enviar a aquest poblet de 30 habitants. I la segona excursió, per dir-ho així, va ser ja definitiva del bisbat de Solsona el juliol del 1966 per la negativa de rebre la paga estatal assignada als capellans. Va ser la primera persona o capellà de l'estat espanyol a promoure aquesta iniciativa. Llavors ja se'l van treure de sobre i gràcies per vam portar cap al bisbat. Un altre tema que està relacionat i que podem dir és que Lluís Maria Giranys va fer al llarg de la seva vida 8 vagues de fam. Entre 1967 i 1973, mentre estava vinculat al bisbat de Vic, Giranys en ple franquisme vagues de fam per la recuperació de les llibertats nacionals i els drets fonamentals. Destaquem la més vinculada a la ciutat de Vic. La segona vaga de fam, que va durar 21 dies. La va iniciar a Santa Maria del Camí i ens deixà el seu testimoni en format de diari que es publicà el 1975 amb el títol Vaga de fam per Catalunya, i el dia de llibre. Al final d'aquesta vaga va ser traslladat forçadament des de l'Hospital Clínic de Barcelona a la Casa Sacerdotal de Vic, on va romandre fins al 13 de gener abans de ser traslladat a l'Hospital de la Creu Roja de Barcelona, on va posar fi a aquesta segona vaga de fam. Aquesta és la diapositiva que correspon a aquesta segona vaga de fam i també un escrit seu, escrit a Santa Maria del Camí, on diu que demana unes eleccions de veritat, sense amnistia no pot haver-hi eleccions verdaderes, etc. Amb l'operació capitalista això està extret dels seus escrits i al final demana l'autodeterminació per als països catalans. No sé si avui podeu llegir aquesta llei. Millor que jo, segurament. Gràcies. Segueixo. Aquesta és la plaça Major, que ja la coneixeu. Aquesta vaga va ser traslladada, com hem dit, aquí a l'Hospital de Vic. Llavors, aquest punt era el segon aniversari de l'Assemblea de Catalunya s'havia de celebrar l'11 de novembre de 1973. Aquell diumenge havia convocat una concentració aquí, a la plaça Major, per commemorar el segon aniversari de l'Assemblea de Catalunya. 2 setmanes abans, però,
precisament el 28 d'octubre, en una altra església de Barcelona, Santa Maria Mitjancera, i tenia lloc també a la clandestinitat la 9a sessió de la Comissió Permanent de l'Assemblea de Catalunya. La policia va irrompre pistola en mà i va detenir el 113, que sempre ho llegireu d'aquesta manera, va detenir el 113, entre els que estava ell. La convocatòria de la concentració per l'11 de novembre a Vic va passar a ser d'una manifestació de protesta contra les detencions i també, com hem dit, per commemorar el segon aniversari de l'Assemblea de Catalunya. Però qui es va concentrar a la plaça Major, com veieu aquí darrere, no van deixar que es concentrés al poble i es va concentrar la policia espanyola. Ja veieu com està la plaça, que va fer un desplegament mai vist a la capital d'Osona. Els accessos a Vic van quedar tallats i la cua de l'autovia de l'Ametlla va ser també històrica. La protesta es va intentar traslladar a Granollers i altres poblacions del Vallès, però també es van trobar amb problemes. Andreu Duran va deixar aquest testimoni gràfic que teniu aquí darrere de l'ocupació de la ciutat de Vic per part de la policia espanyola. La imatge forma part d'una exposició commemorativa dels 40 anys de l'Assemblea de Catalunya organitzada a Osona per la independència. La delegació d'Osona de l'Assemblea Nacional Catalana és la que, diguéssim, va aconseguir aquesta fotografia. Relacionat amb això, voldria que Heidi, per favor, que també és amiga de Lluís Maria, també, directament, podríem dir, llegirà un text que va dir respecte a l'11 de novembre de 1973 i d'això quan estic parlant el mateix Lluís Maria Xirinacs. 11 de novembre de 1973. La concentració era programada a Vic i vaig arribar amb tren. La policia havia ocupat l'estació. Saltaren per la banda oposada i mig amagats van intentar acostar-nos al centre de la ciutat. Impossible, tot vigilat. Com que no havia pagat la multa, em podien detenir de nou. Una por profunda em rossegava les entranyes. Estava una mica paranoic. Fent autostop, tornàrem cap a Barcelona. Ens vam aturar a Granollers. Tots els que no havien pogut entrar a Vic s'hi van concentrar. A la tarda també ens dispersaren. Havia estat impossible cap celebració. Calculo que s'havien mobilitzat unes 25.000 persones. Extret de La traïció dels líders, volum 1. Ara, a continuació, donem la paraula a Anna Casanova, que és la representant avui del grup d'arxiu de la Fundació. El grup d'arxiu de la Fundació ha estat el responsable de trobar i portar el llibre a que pogués ser editat i amb molta feina darrere i avui ens parlarà l'Anna una mica de com ha estat tot això. Bona tarda a tots. Em dic Anna Casanova, com ha dit l'Antoni, i soc membre del grup d'arxiu de la Fundació Randa Lluís Maria Xirinacs. La Fundació té, entre altres finalitats, la custòdia de l'arxiu personal de Xirinacs. Des dels seus inicis, successius voluntaris se n'han anat ocupant durant aquests anys de la seva catalogació. El 2019 es va començar a digitalitzar el fons de manera sistemàtica. Els registres s'indexen en fitxes que s'han inclòs en una base de dades. És una base que es pot anar amb ella online, es pot consultar. I la podeu accedir des de la direcció de xirinats.cat, adreça, arxiu personal. A la pantalla podeu veure que fins ara s'han digitalitzat gairebé 220.000 pàgines, corresponents a 1.233 registres. En aquest enllaç
doncs, el contingut que t'interessi, dates, lloc, tema, format, etc. L'accés al document és restringit, amb clau, però si ho sol·liciteu, a la Fundació es podria consultar. Com es va trobar el document? El 2020 es va començar una segona fase de digitalització i es va trobar una capsa on hi havia una carpeta blava i a dins hi havia un paquet d'una seixantena de fitxes com la que tenim a la pantalla i també hi havia un plec de fulls amb dades cronològiques que també podeu veure. Aquest material és molt interessant perquè va ser la base per posar-se a escriure. Unes fitxes esquemàtiques dels fets autobiogràfics destacats de cada any i la cronologia que anava des de 1932 fins al 1975. A la carpeta blava també hi havia un plec de fotografies escollides per ell mateix, com les que teniu en pantalla, i que havien de servir per il·lustrar el text. Un manuscrit de 186 pàgines, escrites amb bolígraf blau, amb una lletra fluida, amb poques correccions. Es tractava de la seva autobiografia, des dels primers records fins al 1955, l'endemà de celebrar la seva primera missa. I faltava la pàgina 147, que està perduda. També hi havia una transcripció a màquina incompleta de 300 pàgines. Ens preguntàrem en quin context va escriure aquesta autobiografia. Sabem que el 23 de novembre de 1973 és arrestat i pendent de judici és conduït a la presó. Passa 7 dies a la Model, segona galeria, i el dia primer 1 d'una setmana més tard és traslladat a Carabanchel. Aquest mateix dia s'inicia una vaga de fam que va durar 42 dies i que el va dur a prop de la mort. Restarà a la presó fins al 6 d'octubre de 1975, un total de 22 mesos. Durant aquest temps escriu i publica el llibre Subjecte. Les circumstàncies de la seva detenció les explica ell mateix al llibre La traïció dels líders, que ens llegirà en Joan Carulla, que és amic de Lluís Maria. Us llegiré un petit fragment escrit en aquell moment, els dies 17 i 18 de novembre del 73. El Lluís Maria diu: em vaig tornar a comprometre en un afer d'alt risc. Vaig passar la frontera il·legalment. Vaig anar a Lió i vaig explicar davant de la Comissió Europea de Joves Advocats les detencions i tortures de què eren objecte. I vaig tornar a creuar la frontera
La cosa agafà un to kafkià quan vaig saber que el conductor del cotxe era policia. El cas era que finalment, després de gairebé 3 anys de procés, després del desafiament de la incompareixença a les citacions al top, després de la contínua provocació de les meves declaracions i actuacions, van decidir tancar-me. El peix havia picat l'amo. Començava una nova etapa a la meva lluita contra el règim. A la pàgina 138 de la traïció dels líders. Moltes gràcies, Joan. A la imatge veiem el carnet de l'Assemblea de Catalunya, que està dipositat a l'arxiu de la Fundació. I al costat, una part de la fitxa policial relacionada amb aquesta detenció i que va ser publicada a la revista Sapiens al febrer del 2009. Ja sabem, doncs, que és a la presó i que hi va estar gairebé 2 anys. Però en quin moment d'aquests 2 anys escriu l'autobiografia? L'any 1975, quan estava redactant el que ell anomena unes memòries, es troba a l'Hospital Penitenciari de la presó de Carabanchel, recuperant-se d'una altra vaga de fam, aquesta vegada de 31 dies. Com ha dit el Toni, la segona a Carabanchel, la 5a de les 8 que va realitzar al llarg de la seva vida. Durant el seu ingrés va fer 2 diaris de presó, el de l'any 1975, que porta el títol de Entro en el Gran Buit. Llegirem les entrades corresponents als dies 28 d'abril i 5 de maig de 1975. Jo continuo llegint el que el Lluís Maria va escriure personalment a la presó de Carabanchel, que per mi representa un honor immens com a amic que vaig ser d'ell. El 28 d'abril del 1975, quan ja portava quasi 2 anys a la presó de Carabanchel, el Lluís Maria escriu: abans d'ahir, 26 d'abril, em van encarregar 3 coses: un manifest curt i una explanació més llarga, urgents, i unes memòries meves no urgents. Aquestes memòries meves serien l'autobiografia que avui estem presentant. Una setmana més tard, ell ja hi havia començat. Així, el dia 5 de maig de 1975 ens escriu: els dies 2 i 3 els vaig dedicar a fer un fitxer cronològic, el més complet possible, per les memòries que m'encarregaren. Una 60ena de fitxes. Ahir, 4 de maig, vaig començar a escriure 4 fulls. Avui n'he fet 6. Està clar que depèn de la inspiració. De moment va bé. A les hores de pati de la presó he meditat molt la forma d'enfocar-ho.
dubtes, dificultats, a part de certes peculiaritats formals, he optat per defugir tota truculència de fons, que ragin com l'aigua clara. Sóc així i prou. Aquesta norma, com sempre, segurament portarà complicacions a l'hora d'editar. Què hi farem? Moltes gràcies. A la pantalla teniu una d'aquestes fitxes que li servien de guió i que va escriure amb l'únic concurs de la seva memòria. No tenia cap suport documental extern. En conseqüència, pel que hem llegit, sabem que va començar a escriure el 4 de maig de 1975 i si continuem llegint el seu diari de presó, arribem al 14 de juliol de 1975, quan escriu, si us plau, les memòries avancen a poc a poquet. He dubtat si feu un llibre petit o un llibre llarg. També si és millor salvar un cert atractiu novel·lístic o millor salvar l'arxiu biogràfic. Com sempre, he optat pel camí difícil i costerut. He pensat que no es treu res d'agradar al públic si li fas trampa. Sempre s'està a temps d'extreure de l'abundós material una novel·leta simpàtica. I així he optat per el llibre llarg i la intenció biogràfica completa en els trets fonamentals. Es comprèn, doncs, que en el full 187 de l'esborrany encara estigui descrivint l'ordenació sacerdotal de l'any 1955, als 22 anys d'edat. Estic a mig camí de la meva vida, però és molt probable que la segona meitat estigui molt més plena d'esdeveniments. Us explico breument. Quan té 42 anys, està escrivint el llibre que avui es presenta, que acaba amb la seva ordenació sacerdotal que li van fer, que és l'ordenació sacerdotal, al bisbe de Solsona quan ell tenia 22 anys, que en principi tenia prohibida aquesta ordenació sacerdotal des de Roma, per totes les dificultats que van tenir ja en els seus estudis Seibelda, que en parla molt de tot això en el seu diari. Totes les seves dificultats va fer que l'Església Catòlica li prohibís l'ordenació sacerdotal. Però al mateix temps hi van haver-hi unes pressions per part dels escolapis perquè sí que el poguessin ordenar, perquè els escolapis volien aquesta ordenació del Lluís Maria Xirinacs i d'algun altre amic seu, amic de l'ànima, com el Francesc Botell, perquè necessitaven escolapis que anessin a fer la feina d'ensenyament amb escoles als escolapis. I gràcies a això ell va poder sol·licitar un avançament de l'edat de la seva ordenació i es va poder ordenar per al bisbe de Solsona. Això va produir en Lluís Maria una crisi impressionant, crisi
vital, essencial, de la fe, del sentiment del Lluís Maria, que la va explicant a la darrera plana d'aquest llibre que avui es presenta. És una plana duríssima. Jo, quan vaig llegir aquesta seva crisi per primera vegada, em va fer plorar veritablement com altres moments. El llibre no és fàcil. És terrorífic en molts moments, com aquesta seva última plana. Perdoneu aquesta meva intervenció personal com a mi. Gràcies. Si ens fixem en el que diu aquest text, veiem que segons el seu propi testimoni sembla que tenia intenció de continuar les memòries fins a aquell juliol de 1975, en què estava escrivint. Però el cert és que les va tancar, que quan va arribar a 1955 a la pàgina 186 del manuscrit. Encara tenim altra confirmació que el 14 de juliol va ser la data final, ja que cap a la meitat de la redacció, en el mateix full del text, ocasionalment anava anotant en vertical i al marge la data en què ho feia. I així sabem que la darrera entrada fou del 14 de juliol. Comença, doncs, el 4 de maig i acaba el 14 de juliol. En poc més de 2 mesos, narra 22 anys de la seva vida. Vam llegir el text i el vam transcriure. Era un text preciós, escrit a raig, amb molts registres, íntim, descriptiu, de vegades divertit, profund, i ens parlava dels xirinacs previ als xirinacs coneguts. Observaren que el text i les fotografies formaven una unitat coherent i tot el conjunt ja estava a punt per ser publicat, tal com ell mateix indica el preàmbul de l'autobiografia, quan diu: «Jo escriuré lliure i a vosaltres deixaré les trifulgues de donar sortida als meus folis». Això ens va interpel·lar directament i ens vam posar en marxa per publicar l'obra. Per fer-ho, vam contactar amb Jordi Soler Camardons, de Boliana Edicions, que va agafar el text, el repte. I també vam comptar amb 2 prologuistes de luxe, en Carles Xirinacs, germà de Lluís Maria, que li dedica unes paraules sentides i plenes d'estimació, i el Dolors Marín, membre de la Fundació, que ens regala un excel·lent pròleg que reflexiona sobre el text, que ens acompanya en l'anàlisi i ens inicia en la lectura. Moltes gràcies. Gràcies, Anna. Ara ja donem la paraula a Jordi Vilarodà. Diré alguna cosa més d'ell, no gaires. És llicenciat en Filologia Catalana i postgrau de corrector en llengua catalana, periodista convivit, és cap de secció de cultura del 9-9 i dirigeix ara un programa que té a veure amb llibres, que es diu 4 paraules, també. I presenta molts llibres, habitualment també, de gent del país i sobretot vinculats amb Osona. I intenta donar veu i donar caliu i donar, no sé, això, fer present a moltes persones que escriuen llibres aquí
Moltes gràcies i tens la paraula i el micro. Molt bé. Moltes gràcies. A veure, no sé fins i tot què puc aportar jo davant de persones que tenen aquesta coneixença tan profunda dels textos de Lluís Maria Xirinacs i fins i tot de la seva persona, directament. Però intentarem fer una passada, unes quantes notes de lectura, diguem, de l'obra, perquè també us vinguin ganes de llegir-la. Primer de tot, quan vam parlar de presentar aquest llibre, la primera reacció meva va ser de sorpresa de saber que existia un text autobiogràfic de Xirinacs, perquè això per mi era desconegut i ara s'ha explicat la gènesi d'aquest text, d'on surt, com es decideix publicar-lo, etc. I per tant la curiositat de llegir què explicava Xirinacs sobre ell mateix. Tots tenim, o molts, tenim una petita o una altra vinculació, petit o gran, amb Lluís Maria Xirinacs, servidors de Sant Joan de les Abadesses, o a Portugassa, que és el lloc on va fer ofrena d'ell mateix, Lluís Maria Xirinacs, i, a més, amics meus, molt amics meus van ser, alguns dels que el van anar a buscar, van anar a veure qui era aquella persona que estava allà al Pla de Can Bagot. Aquell dia servidor hi era, per tant, no al Pla de Can Bagot, però sí d'aquells meus amics quan hi van anar, i per tant tinc memòria molt viva del sotrac que va suposar saber aquest fet, aquesta ofrena. I ara apuntàvem altres coses de Lluís Maria Xirinacs, que en un moment o altre se'ns apareix a les nostres vides. Per edat, jo no vaig viure l'època, record d'infància, però no de la seva època de plenitud de militància política, però sí després de reflexions que sabies que anava fent, o fins i tot de recordar que el dia de la inauguració dels Jocs Olímpics de 1992 s'havia un concert on hi tocaven diferents grups, els Pets, Nego Borregac, etc. I entremig va sortir en Lluís Maria Xirinacs, ens va parlar, els que llavors eren joves, donant-nos una altra visió d'allò que estava passant en aquella aire tan triomfal aquells dies, i donar-nos una mirada crítica que ens ajudava i que entremig de la música va posar la seva falta ideològica, i ara comentava amb els amics de la Fundació Randa i em feia molta il·lusió recordar aquests moments en què Xirinacs apareixia a les nostres vides i en podia dir uns més, però no cal. En tot cas, deixeu-me dir que és molt interessant la lectura d'aquest text, perquè aquí s'ha parlat de la voluntat literària, d'alguna manera, i parlava de novel·la, també del dubte que tenia de si havia de tenir una intenció literària. Jo crec que l'acaba tenint, i que la forma en què escriu és voluntat d'estil i que ho fa d'una manera realment d'escriptor, a més. Ell era conscient del què passaria o el que podia passar en un text com aquest i de què el deixava la lliure interpretació dels que vinguessin. Diu ben bé al principi, abans d'escriure el llibre, aquest pròleg que fa ell mateix, diu des de fora, la treta de sociòlegs, psicoanalistes, teòlegs, novel·listes, etc. Tindran herba gerdosa per llurs pastures, però jo us parlaré des de dins a la manera imprevisible i incoherent com es mouen els electrons, segons la física moderna, referència científica, a més, i com s'ha mogut sempre la vida humana novella, que encara no ha quallat en quadrícules imposades per altres vides més fadrines. Per tant, era plenament conscient del rebombori que podia portar en el seu dia quan fos llegit això que ell estava escrivint, d'alguna manera mirant amb la capacitat que tenia de mirar-se ell mateix però com si es mirés des de fora, com si se'l veigués i s'estigués contemplant ell mateix des d'una certa distància. Això, una de les coses que sobta és que ho fa des d'una edat no tan, quan encara se'l pot considerar molt jove, o sigui, té 42 anys, o sigui,
està reflexionant sobre una etapa fonamental de la seva vida, que és la infantesa, la joventut, la formació, etc., no des de l'altura de tenir això, 70-75 anys, quan va morir, sinó des d'un que tot això encara ho té molt proper. Ho té molt proper, però té una capacitat de reflexió sobre ell mateix que sorprèn. I això és una de les coses que crec que és molt remarcable d'aquestes memòries. Veiem que tot és fruit d'un procés que ell porta molt endreçat, com es hem de veure amb aquestes fitxes, que realment és molt reflexionat, que el fa des de la presó, en un moment en què es pot estar, per desgràcia, perquè està al presó absolutament centrat en això, i d'alguna forma, doncs, tot això que escriu des d'aquestes circumstàncies, des d'aquest moment, crec que dona una idea de la seva capacitat. Fa un exercici, en aquest moment, jo crec que d'endreçar i d'endreçar records, d'endreçar la seva infantesa, d'endreçar la seva joventut, d'aclarir-se ell mateix molts vaivents, contradiccions, dubtes, perquè els explica tots que té en tota aquesta època i d'alguna forma és deixar això ordenat. Jo he posat això, endreçar-se, crec. Una autobiografia que comença ben bé des de la seva tendra infantesa i aquí doncs s'ha remarcat un episodi concret anecdòtic perquè també té els seus punts d'humor que parla de que passa aquí que en el moment de la Guerra Civil quan ell és un nen i el porten aquí doncs per un temps durant els anys el temps de la Guerra Civil, un temps més cru i realment està a la casa on està això de la Figuera, doncs és que pobre, com tots els infants aquell moment i com tanta gent, passava gaire i hi havia unes figues i una figuera i agafa un patx de primera categoria que tot i ser petit devia ser tan fort que se'n va recordar tota la vida aquell patx i el descriu que és el seu primer record de Vic, a més, és el primer record de Vic. Bé, anècdota a part, sí que ell es descriu ell mateix com un fill de la seva època, de la guerra. Diu així, en un moment, al final d'aquests capítols dedicats a aquests anys, dels primers, diu els senyals de ferro provent de la guerra en la carn de tota la família no s'escorrerien mai més. De tota la família d'ell, del seu pare, una persona conservadora que en principi està a favor dels que fan el cop d'estat en aquell moment, una família tradicional, en fi, de tota la família, aquest moment els marca. I diu així, sempre que passaria fred, se sentiria covardit i feble. Sempre que seria testimoni d'alguna baralla o oposició entre presos, patiria una tremolor en els nervis fins que la pau fos o no establerta. Fam, fred, conflictes, tres coses que sempre li serien insuportables. De la guerra naixia un àngel molt vulnerable. Fixeu-vos, fam, fred, conflicte, tres coses que sempre li serien insuportables. En el fons és l'arrel del xirinatge no violent que neix en aquest moment a partir d'uns fets que el marquen en la seva infantesa. I diu això, de la guerra naixia un àngel molt vulnerable. Ara volia fer una referència a aquest fet de l'àngel, veureu tot el llibre que no parla de... no hi ha un jo per entendre'ns. És com si parlés d'una terceres persones. Fa servir la figura de l'àngel, o sigui, les figures d'àngel i diable, o sigui, de bé i mal, però amb matisos. O sigui, l'àngel de l'instint, el diable de l'enginy. L'àngel és d'alguna manera la innocència, el diable és allò que ve sobreposat per l'actualitat, l'educació, tot allò que es va sobreposant a aquest àngel innocent que és en principi. I veureu, si llegiu el llibre, durant tot el llibre fem aquesta
si mateix, com l'àngel, com el diable, mai diu jo. Jo crec que d'alguna manera tenim pudor de parlar massa d'ell mateix, també. I probablement, clar, un pensa, i per què no va continuar aquest magnífic exercici autobiogràfic? Potser per això, no ho sabem tampoc, o potser ho saben doncs, els que coneixen més la seva obra. Per què no va reprendre això quan ens hauria explicat també coses molt interessants sobre la seva vida pública posterior? Potser és per això, perquè per aquesta mena com de reticència a parlar del jo, que la manifesta, crec, d'aquesta manera, buscant aquestes figures també d'àngel i diable. En fi, hi ha un altre episodi vinculat a la comarca que aquest també us el voldria esmentar, perquè fa referència a l'estiueig que feia la família a Viladrau en la postguerra, una família amb pocs recursos que, si llegiu ho veu, estiraven molt els pocs recursos que tenia. I allà doncs, hi havia a Viladrau molta burgesia que, malgrat ser postguerra, els recursos no li faltaven. Llavors hi havia aquest contrast de la seva família amb aquests altres que amb ell li dolia en determinats moments. Ell ho explica que es troben amb els de sempre, amb els d'allà, la colònia florida i llampant. I els xirinats damians són els parents pobres. Jo hem vist a peu pla de carrer a Cal Juí dins del poble. Però ell incorpora un record literari a la seva estada a Viladrau, aquí a la comarca, vinculat amb Verdaguer, que per això també l'he volgut esmentar. Tots els que ens dediquem a la cultura d'aquesta comarca que devem ser verdagueristes d'una manera o altra. Ja ho sap, però jo privat també. De mossèn Cinto Verdaguer, terra seva aquesta de Viladrau, Balanyà, Serra, Espinel, les Cocaroles, Vilallaons. El riu, aigües avall, s'amanseja al vora d'un prat i allà hi anava a banyar-se la família. El racó de les delícies fou batejat. Literaturalitza tota aquesta seva experiència aquí a la comarca. Valentes excursions familiars a Sant Marçal, els Fonts del Tordell i fins i tot el Matagalls per Sant Segimon, era l'orgull de l'àngel. Ell havia pujat al Matagalls als 10 anys. El poble, l'església, amb les melodies del Romeu, del mossèn Romeu, la comarca repleta de tradicions que abastaven els costums orals d'Osona, del vi, inveterat i el romanticisme de la Renaixença catalana. Tot plegat fou una troballa extrem valuosa i equilibrat. Més que res, perquè veiem, teníem aquest record d'Osona elaborat, segurament literari, i després per que li queda aquest record bonic, malgrat que hi havia aquest Viladrau de la contradicció social, podríem dir. L'autobiografia de Xirinacs fa referència a tot el seu procés de formació religiosa, d'educació en escoles religioses, millor dit, i aquest procés és molt interessant perquè és allò que el va manant, que l'acabarà manant després cap a l'ordenació sacerdotal. És influït per una mare d'una religiositat molt profunda, en aquest cas la mare influeix moltíssim, i després anirem seguint tots els passos de l'educació per diferents moments de la seva infantesa i joventut. Ara que entrarem més a fons en el tema religiós, però sí que hi ha una cosa que no ve de l'educació religiosa en aquestes escoles, sinó dels pares, de la família. I és el pòsit cultural. O sigui, encara més que a l'escola, diu ell, els pares a casa sabien crear un ambient de cultura verament exquisit i adaptat adequadament a la normalitat dels petits. Els pares eren molt llegits, tenien una biblioteca, una bona biblioteca, que no estava pensada pel nivell infantil, però que aquesta biblioteca d'alguna manera li serveix. Després de les lectures il·lustrades dels llibres de Walt Disney aparegueren dos extraordinaris, un dels contes de Grimm i d'Andersen, etc. O sigui que tot
Sí que és cert que la seva formació va transitant per diferents episodis en diferents escoles, altres, algunes de mal record, amb alguna excepció, i es va forjant en ell una vocació que és mística, o sigui, té el misticisme en aquests joves xirinacs és molt important. Ell fins i tot en alguns moments, gairebé nen o molt jove, manifesta allò, anar a l'extrem gairebé, vol ser eremita, vol ser cartoixà, o sigui, allò més rigorós gairebé, no? I llavors el van encaminant cap a altres formes de religiositat, diguem, o de vocació religiosa, però el seu joc, des del seu joc profund, té una vocació mística que crec que serà un dels fils conductors també de la seva vida. I això, haguessin aturat ell potser s'hauria fet cartoixà, o sigui, realment volia viure aquesta experiència personal, perquè si cartoixà, per exemple, és això, és gairebé viure en una comunitat perquè tu tens el teu diàleg amb Déu, no? Independentment de què visquis en la comunitat, i per tant, això d'alguna forma el seu model més profund. Després, viurà o reflexionarà d'una altra manera. Assenyalat aquí un paràgraf que parla de la religió i com la veu ja quan escriu des dels 42 anys. I la religió és una cosa ben equívoca. Vol ser el sostre de la humanitat, el pont entre l'home i la glòria, vol fer seva la mística, com si li pertanyés de dret, perquè mena la glòria pel camí profund de l'instint, però al llarg de tota la història l'ha estat combatent amb totes les seves forces. La predica com a seva per segrestar-la dels fidels i fer-la un don exclusiu de privilegiats, sempre canonitzats molts anys després de morts i perseguits, molts anys durant llur vida. O sigui, la religió oficial com a ofegadora de la mística aquesta que ell persegueix. I això, al cap dels anys, ell ho veu molt clar. Veurem, que ell parla de la piràmide, la pujada que fa els diferents graons de la seva formació que el condueixen per diferents llocs, quan decideix ja fer-se escolapi i llavors, entre altres, un Moià, per exemple. Un moianès, que no és d'Osona, però que tenim molt a prop, també passa per Moià, entre altres llocs. En algun lloc molt significatiu, per exemple, a Iratxe, a Navarra, que és un moment que el marca també en una comunitat, que ell diu una comuna, del que diuen allà uns quants aspirants o novicis ja dels escolapis. Tot aquest camí es van veient moltes reflexions interessants, a part de descriure allò que li va passant el dia a dia. Hi ha les reflexions com aquesta que acabem de sentir i algunes sobre, per exemple, el sacerdoci. Aquesta també l'he marcada perquè la trobava molt interessant. Un dels oficis més desventurats, diu ell. Potser és dels oficis més desventurats. Per posar-lo al servei dels homes, se l'arrenca de la companyia dels homes, de la vida entranyada, de la família, del veïnatge, de les amistats, del món, dels parents. Aquesta extirpació cruel es realitza sovint ja en plena infància o en una adolescència just encetada. L'ascensió del sacerdoci és costeruda, plena de dificultats, llarguíssima. Potser és la carrera més llarga i, a més, cal viure en règim interrat, practicant una mortificació i un ascetisme que les altres carreres no exigeixen. O ho fan des d'una feijó força més limitada. Amb ell, la infantesa, l'adolescència, l'arrenca de tots aquests ambients i va passant això per diferents internats. Com deia, no en tots s'ho passa bé. Té una característica
perspectives, d'allò que d'alguna manera també li talla el propi ambient en què està. Ens parla de confessions, fins i tot de les seves confessions, i dels maldecaps que té quan ha de fer segons quines confessions. No? O sigui, no s'amaga res en Xirinacs. Realment és una autobiografia completa, anant al fons ben bé al fons de tot el que és ell mateix. Com deia, aquí doncs, hi ha una característica, o sigui, hi ha un fet que és molt evident en aquest llibre, que aquí hi ha la llavor de Xirinacs que vindrà després. L'anirem rastrejant. La seva devoció per la filosofia, per exemple, ell ja diu que de tot el que fa, totes les assignatures que fa, allà on estudia, els diferents llocs on estudia, és significatiu que el sector que més conreà per gust fou la història de la filosofia, gairebé d'amagat, i amb un cert complex de culpabilitat. Fins i tot, esclar, hi ha molts llibres als que no té accés, però ell té la set de coneixement, aquesta, de tot allò que està, teologia, tot el que diria que està explicant, allò que li interessa més és la història de la filosofia, el pensament. Això és el que el mou realment. I diu que el llibre de text, el que parla, no fou més que obrir-li la fam desmesuradament, és a dir, quan coneix una mica vol conèixer molt més. Això és el Xirinacs que jo crec, i mal m'està dient perquè aquí hi ha persones que poden parlar amb molta més autoritat que jo, però el set de coneixement el defineix fins a l'últim minut de la seva existència. I ho veiem, que surt d'aquí, aquesta set de coneixement. I d'entendre allò que coneix com un tot global. O sigui, després, aquí s'ha comentat, doncs, ell procura donar una visió del món que ho comprengui tot. O sigui, ell vol explicar-s'ho tot, per això després es formarà en economia, per això tindrà aquesta voluntat de dir, jo m'ho he explicat tot d'alguna manera, però això és dins d'aquest Xirinacs jove. Diu aquí que, quan parla, a vegades parla d'això, quan ell parla del diable, ell mateix en aquest sentit d'aquest diable intel·lectual o així, que neix en ell. Jo no crec que sigui especialitat catòlica aquesta, però sí crec que el diable Xirinacs veia formulada la seva vocació diabòlica, especialitzat en tot, sense especialitzar-se en cap especialitat. Aquell diable inquiet sempre havia pensat que l'única solució que tenia era la de disposar d'una legió d'investigadors especialistes a les seves ordres. Ell els havia de menester a fi que li subministressin les dades especials i subministrar les línies mestres de les relacions de conjunt. O sigui, ell, en aquest moment de la seva vida, escriu, jo el que volia realment era tenir tot de gent que em donés tot de dades i a partir d'aquí va fer un constructe filosòfic que m'expliqui el món. O sigui, i per això necessito dades. Jo no vull perdre el temps amb les dades, jo necessitaria algú que em portés les dades perquè després pugui pensar i pugui fer una teoria global, que és el que acaba fent, o sigui, en un intent de fer-ho i és en tota la seva vida i el formula, no? És crític en un moment i en un context en què no era fàcil ser crític quan estaves formant-te com a capellà i estaves allà pels escolapis i se'n pot anar, doncs, a un rector de seminari i comentar-li dubtes que té, perquè hi ha coses que el couen, hi ha altres que els expliquen i s'ho creuen, perquè jo de ser capellà i m'ho crec, ell no. O sigui, demana audiència al rector, en un episodi que descriu amb diàleg i tot, un diàleg viu, demana audiència particular. Què vols? Volia discutir un punt fosc que diu després de la classe d'avui. I ho vinga a seu. En què consisteix? Ara això és una mica abstrus, potser, però penseu en la reflexió d'un noi molt jove que no té por d'anar-se'n amb el rector del seminari i dir, mira, jo dubto. A l'ontologia dèiem que l'ésser és la darrera raó de totes les coses. Ara, a dogmàtica diuen que Déu és la causa primera de totes les coses.
Xirinacs el va acorralant a l'home que ja no deu saber per on escapolir-se. I al final li acaba dient: mira, aquesta discussió ens portaria bé. No pensis tant. Li hem estudiat la lliçó simulada. Ja veuràs que més endavant es va aclarir tot. Un altre dia ja continuarem. Perquè arriba un moment que aquell jove aspirant a escolapi el supera i dona 10.000 voltes. Mira, ja no sé com explicar-me això. M'estàs posant aquí un compromís. Jo no soc capaç de sortir-me. Ja en parlarem l'altre dia. Però jo crec que això que acabem de llegir i que jo crec que ho posa fins i tot té un punt humorístic aquest diàleg, ens diu molt com era ell, és que penseu, molt jove, i en el moment en què fa tot això. Bé, jo no vol dir que passa que no, senzillament ell va recorrent tot aquest camí, nosaltres l'anem recorrent amb ell fins que arriba al sacerdoci o a l'ordenació sacerdotal. I aquí és en aquestes pàgines que dèiem tan emotives, abans d'aquesta, hi ha un moment d'aquesta última que ja ho adverteix, que ell acaba dubtant fins i tot de la seva pròpia vocació. Sí sabia una cosa claríssima: el sacerdoci, tal com ell l'havia estudiat, tal com ell practicat en l'àmbit en què ell es movia, no hi havia Déu. Era un sacerdoci sense Déu. Una absurditat. És trist i escandalós reconèixer el diable Xirinacs arribar al sacerdoci totalment escèptic. Val a dir un escepticisme especial. No és que no cregués en Déu, senzillament no el veia al sacerdoci. Ell no veia el Déu que buscava des de petit amb aquest anhel místic, no el veia en tota l'experiència que havia tingut amb gent autoritària, mediocre, que no li havia donat, que realment ell veia que segurament tenia més fe ell que tots aquells que l'estaven ensenyant. I per tant, arriba aquest punt en què ens quedem, i no llegiré l'última pàgina perquè voldria que la llegíssiu, que és la corporadora, com deia el senyor Cruïlla, amb aquest punt d'escepticisme que li dol profundament. Li dol. No és capaç de fingir res, Xirinacs. Jo crec que també una de les coses que d'alguna manera l'expressa el propi títol, des de dins de mi, des de dins d'ell. No és capaç de fingir res. Tot això que està escrit aquí és allò que pensa, allò que sent, i li dol. I ell diu al principi que és un nen sensible, ja quan parla de la seva infància, i continua sensible fins al moment de la seva ofrena, als 75 anys, i es lliura al Pla de Campagol. I bé, jo us he fet aquestes senzilles notes de lectura d'aquí i allà, estimulant alguns textos, algunes reflexions. No voldria pas fer cap tesi sobre Lluís Maria Xirinacs, que és una persona d'una profunditat molt gran sobre la que cal estudiar molt més que el que jo he fet, que és llegir això, però sí, d'alguna manera, posar-vos el mel als llavis, els que no heu llegit encara aquest llibre, perquè el llegiu, perquè hi trobareu una etapa de la seva vida molt poc coneguda, realment després. És quan l'arribem a conèixer. A veure, això és com si ens anissin els textos evangèlics, Jesús hagués escrit el que li passava abans del moment que comença a predicar, perquè en la seva infància no en sabem res. Llavors hi ha un moment que Xirinacs es posa a predicar, és a dir, a fer la seva activitat social, política, etc. I a partir d'aquest moment en sabem moltes coses, començant a saber moltes coses, però hi ha tot això d'abans. Sobre aquesta etapa no en sabem res, doncs aquí és. I aquí hi ha el Xirinacs que va continuar sent el que aquí ens dibuixa. I moltes gràcies. Reflexió, moltes vegades
Maria ha centrat tan profundament a la seva ànima a través de tota aquesta exposició que tenim la sort que tot això està gravat perquè necessitem moltes de coses que el Lluís Maria en aquest moment segur des de ja Ordeigués et va dient que sí, però moltes de les coses que s'han anat dient m'han emocionat profundament quan ha sonat tanta importància aquest moment de la seva infància que té 11 anys, que la seva mà escriu sense que ell sàpiga què vol escriure, però que la seva mà escriu jo seré ermità, i després es troben totes les dificultats que li van anar posant al cap de tots els seus estudis i tota la seva vida, però ell, la seva vida va ser ermità. A Barcelona vivia en un piset petit com un ermità, al carrer Montsió, número 11, a la tercera planta, vivia ell completament sol i tota la pregària i la meditació que feia en tants dies i nits era el que després li donava la força per poder anar per Barcelona parlant d'aquests aspectes demòtics i polítics que tantes dificultats va tenir. Però la seva força li sortia a la seva ermita del centre de Barcelona. I això se'ns consta a tots els seus amics, sobretot d'aquell moment, abans de la seva mort, del seu oferiment a Déu. O sigui que t'ho agraeixo profundament, l'ànima, Jordi. M'has emocionat. T'ho dic de debò. Gràcies. Gràcies, senyor Creull, de vostè, que és coneixedor del propi Lluís Maria Xirinacs, és un prec com un elogi molt gran i m'alegro d'haver sabut interpretar aquesta essència de Xirinacs. Pots mirar la bossa? La bosseta? Sí. Exacte. Això mateix. La filosofia del tot que perseguia Xirinacs. El que ha lliurat Jordi és un poliedre de 26 cares que és simbòlic representatiu del globalisme, que és el model filosòfic de Lluís Maria, que va presentar a la universitat, en Cum Laude, i en realitat aquestes 80 categories representen un model que és de 4 dimensions. O sigui, aquest representaria ja un de 3 dimensions, que és el model simple, amb menys categories, i aquest és simbòlic perquè intenten que apareguin les 80 àrees, categories del model. Un model que és en realitat un model pacificador, integrador, no jeràrquic, en el que cada categoria té el mateix valor i hi ha distància entre categories. Hi ha categories més properes, per tant, més afins o més llunyanes, però totes interrelacionades i no confrontades. En aquest sentit pacificador que també deies tu. Aquest model permet contrarrestar el model mental imposat pels que volen que res canvi. El model que rebem a través de tots els mitjans, des que naixem i ens imposen valors i una forma de relacionar-nos, una forma d'entendre la vida. És una manera d'obrir la ment, d'entendre la vida amb moltes més, diguéssim, diferències, categories, àrees, però que de res es barallen amb res, sinó que d'alguna manera, i d'alguna manera tot està també, tot reflectit a més o menys distàncies. Jo crec que és el model, podeu veure a xirinacs.cat, teniu el llibre complet del model menor, del de 3 dimensions, que són menys categories i més fàcil d'entendre que el de 4 dimensions. I ja està. Em volia veure si voleu comentar també vosaltres alguna cosa,
que hi havia, que la Fundació Randa havia fet un llibre sobre aquesta primera etapa, que és la més desconeguda, com deia el Jordi, no? Perquè, clar, jo per exemple, que la figura dels xirinats, com per molts, em resulta molt interessant, fascinant, una manera de gandhi català, de boig, d'aquests necessaris, no? Que de tant en tant sorgeixen. I em vaig interessar pel l'aspecte que més m'ha cridat l'atenció dels xirinats és el seu final, no? La seva mort, el seu acte de llibertat suprem de deixar-se morir, no? A la fi dels seus 75 anys. I tirant una mica més enrere, el Rebalium, ara fa molt poc he fet un taller de Rebalium i m'ha semblat allò fascinant també el model filosòfic que ell proposa, no? No jeràrquic, obert, i que a més el dona perquè els que vulguin el facin, el desenvolupin, no? O el facin seu, el qüestionin, o facin el que li sembli, no? Vull dir que agraeixo aquesta feina de l'arxiu que hem fet a la Fundació Randa i l'edició que tinc moltes ganes de portar-hi i de llegir. Moltes gràcies. L'arxiu de la Fundació, ara que hem parlat de tots aquests anys que el Lluís va estar estudiant i intentant, posteriorment en aquest manuscrit vam trobar també les cartes que ell escrivia als seus pares, amb un contacte regularíssim. No hem entrat a mirar de que de moment les tenim arxivades, digitalitzades, però el que és molt curiós és l'evolució, perquè se'n van anar 14 anys i en va sortir 22. La lletra que hi havia a la primera carta no té res a veure amb la lletra. És la transformació realment en aquest període d'un jove amb un home adult que va sortir i amb quina força al món, tot el que va fer quan va sortir. Per això no va escriure més reflexions sobre ell, que no va parar d'escriure mai, que tenim els llibres que va fer sobre la transició, però aquest període que va estar des de l'ou familiar, després va passar a l'àmbit d'aquest religiós, parla molt poc del llibre de contacte amb el món extern. Passa en la família, en aquesta protecció fèrria dels escolars que tenien una intenció molt clara en formar els joves. I ell ho explica d'una manera molt... sense fer sang, tampoc. És un senyor, no té rancúnia, no aixaca ningú, però és rigorosíssim en la crítica. Sí. No, la veritat és que és d'agrair aquesta tasca que heu fet perquè els que ens interessa la cultura del Xinat i el model filosòfic seu, trobo que tot aquest recull d'escrits, aquesta autobiografia dels primers anys, escrits des de la meitat de la seva vida, però centrats en els seus primers 22-23 anys, no? Ens dona les claus que ens permet entendre molts altres aspectes, no? Que desconeixem. Vull dir que des d'aquest punt de vista... Això ens va passar a nosaltres coneixíem el Lluís de després i de cop volta trobes aquest testimoni. Aquesta fundació d'eremita, no? Que ja manifesta des del principi, no? I de fet és una eremita al mig de la ciutat, no? Fent en la plaça del mercat. Està molt bé. I aquest afany de saber, de coneixement, aquest pensament de la filosofia i això, la tesi l'escriu quan és molt gran, no? La presenta en 65 anys o bé. Però o sigui, està molt bé perquè s'entén que el germen ja hi era, no? Des de l'adolescència. Està molt bé. Bueno, Gràcies. Algun comentari més? Deixem aquí. Bé, doncs, si tanquem l'acte, donar-vos gràcies un altre cop i deixem, suposo que tal com ha anat l'acte, segur que ha contribuït a
vaig anar per una pista de muntanya aquí al Pla de Campdevàlid, aquí amb aquest monòlit monument de Jaume Rodri, que és un somira des de una mica de llunyania, té la sensació que ja ha estat sempre. Aquest monòlit sembla que hi hagi estat sempre. I és situat, després com una manera escultura per Jaume Rodri, que és escultor, amb un petit secret al base, però sembla que tu passes per allà i dius ni te n'adones si no saps tota la història, però ja vas saber integrar això en aquest paisatge que és preciós i que també té tota una sèrie de ressonàncies per Lluís Maria Xirinacs que estan molt ben explicades en el llibre de Jordi Lara. O per què del lloc. Està molt interessant el llibre 6 nits. 6 nits? 6 dies?